Fas present que estàs en aquesta actitud estirada. Fas present que respires. Comences a moure des de baix a dalt els peus, les cames, els dits de les mans, les pròpies mans, els braços, l'àrea lumbar, les espatlles, el cap. I a pic que puguis vas deixant aquesta actitud estirada de relax i et vas buscant l'actitud asseguda d'observació interior, Siddhasana. Vinga, ajustes la posició de les cames, el mudra de les mans, ajustes la zona d'assentament, la zona de asiento, fas que l'esquena, allò d'estar caiguda, estigui estirada, les espatlles baixes i atraçades, el pit obert, la barbeta, com sempre, lleugerament recollida, tanques els ulls, afluixes la cara, la boca, les mandíbules, afluixes els llavis i et regales un somriure. Quan et somrius, de forma conscient, quelcom passa dins teu. Hi ha com una sensació de benestar. Cuando te sonríes a ti mismo, cuando mueves los labios y te regalas una sonrisa, hay una sensación de bienestar con el simple movimiento de los labios. Només un petit moviment, com és el dels llavis, provoca un gran regal. Somriure. Santosha. És una actitud que el ioga et convida a practicar, que se'n diu el contentament, somriure. Però no somriure a ningú en concret, somriure't a tu. Molt bé, i amb aquesta actitud de contentament, santosha, i amb aquesta actitud de centrament, estàs present a la posició i observes el moviment natural de la respiració que t'acompanya a les 24 hores del dia, ara de forma conscient. I en aquest moviment natural de la respiració hi afegeixes, ja ho saps, el so de la respiració. Añades el sonido de la respiración, que és aquell so que fa l'aire al fregar la glotis, la gola. De manera que estàs present a la posició, estàs present a la respiració i estàs en el seu so. I t'obres aquesta experiència de concentració, d'estar en aquests elements. Això és l'observació interior, la meditació. Observar allò que se't proposa sense esperar res. Només observar. I ara fas protagonista aquest punt on l'aire frega la gola. Haces protagonista este punto donde el aire friega la glotis y produce este sonido característico de la respiración consciente o respiración psíquica o ujjayi. I ara afines la teva percepció i observes aquest so quan l'aire entra, quan l'aire surt. I afines la teva imaginació de manera que observes que quan l'aire entra produeix un so, produeix una vibració
que és equivalent a la vibració del mantra So. I quan l'aire surt, produeix una vibració que és equivalent a la vibració del mantra Ham. I vas observant aquesta vibració i aquesta equivalència. Quan l'aire entra, So, mentalment. Quan l'aire surt, Ham, mentalment. I vas incorporant mentalment, a més, aquesta vibració. Quan l'aire entra, So, mentalment. Quan l'aire surt, Ham, mentalment. Soham significa jo soc i és el mantra de la respiració. Per què? Perquè gràcies a aquesta experiència, que és respirar, tu pots viure aquesta experiència humana, identificar-te amb tu, fer conscient qui ets tu, jo soc. Estàs a la posició, estàs a l'ujjayi, estàs en el punt on l'aire frega la gola, estàs observant aquest so que produeix l'aire quan frega la gola i estàs a la vegada acompanyant aquests dos sons, que són el mateix, amb el mantra quan l'aire entra, So, quan l'aire surt, Ham. Tres respiracions més amb tots aquests elements. Deixes la vibració del mantra, Soham, deixes el so de la respiració, deixes el punt a la gola, deixes la respiració, estàs present a la posició i te'n vas a l'espai del front entre les dues celles. Te vas al espacio frontal entre las dos cejas y observas este espacio sin esperar nada. Un espai que ara està buit. I et disposes a projectar, ja ho hem fet alguna vegada, en aquest espai entre les dues celles, proyectas en este espacio entre las dos cejas la idea en forma de qüestió, en forma de pregunta, qui sóc jo? I sense contestar, evidentment, només observar, observes aquesta idea aquí, en el punt entre les dues celles. Qui sóc jo? ¿Quién soy yo? Sense esperar res, només observar. Qui sóc jo? I ara aquesta idea la transformes, treus una de les paraules i deixes la idea soc jo. I observes la idea soc jo, sense esperar res, només observar. Soc jo, soy yo. I ara
tornes a treure una de les paraules i et quedes amb la idea soc. I ara observes només la idea soc, soy. I observes sense esperar res aquesta idea, soc. I ara fins i tot treus la idea de soc i quedes en aquest espai buit i ple de silenci. I observes aquest espai buit sense cap idea, sense cap paraula, un espai buit y a la vegada ple de silenci. Observas este espacio vacío entre las dos cejas y a la vez lleno de silencio. Surts d'aquest espai buit entre les dues celles, connectes amb la respiració en Ujjayi, connectes amb la posició asseguda d'observació interior, amb la sensació que t'ha deixat aquesta sessió d'avui, i ara et disposes a tancar-la, desfent la posició de les mans, unint els palmells, centre del pit, inhala, i a l'exhalar inclines el cap en senyal de gratitud, primer a tu, després als demés. Hari Om Tat Sat, Namaste, bon cap de setmana, gràcies per tot, ens veiem la setmana que ve.